La gimnàstica manresana està d'enhorabona. El Club Agí va aconseguir classificar-se per a la gran final de la Lliga Iberdrola, que a més es disputarà a Manresa durant el mes de juny. El jove equip manresà, que l'any passat va aconseguir entrar a la primera divisió, aquest any no només ha assolit la permanència, sinó que a més ha pogut accedir a la final manresana. A més, aprofitant que la Lliga Iberdrola els clubs poden fer fitxatges per a aquesta competició, s'ha incorporat a la gimnasta olímpica Filipa Martins, que, després de sortir d'una lesió, ha pogut participar en l'exercici de paral·leles. Més enllà dels punts, en destaca l'aportació de veterania i saber fer que Martins ha fet el grup, format també per Andrea Carmona, Lorena Medina, Carla Font, Mar Pallisso, Berta Franquesa, Laia Font i Aina Solà. El resultat espectacular per a l'Egiba, que la temporada passada aconseguia pujar a la primera divisió i que enguany no només ha aconseguit mantenir-la, que era l'objectiu de sortida, sinó que a més ha aconseguit poder estar en aquesta gran final Iberdrola, que és un dels grans esdeveniments esportius que acollirà Manresa en els propers mesos. D'altra banda, també en gimnàstica masculina, cal destacar la participació del gimnasta de l'Egiba, Martí Flores, en el torneig internacional d'Alemanya Junior Team. Martí Flores va aconseguir entrar a les finals de tots els aparells en els que va participar i va endur-se medalla de plata en l'exercici de salt. També va aconseguir medalla de bronze en l'exercici de cavall d'arcs i barra fixa. En la mateixa competició no va poder participar el també gimnasta de l'Egiba, Fidel Serra, que, tot i que va viatjar, va patir una forta lesió durant els entrenaments previs que el va deixar sense poder participar en aquesta competició internacional.